Bon dia a tots. Soc el Max Magro. Soc coordinador de gestió de registres de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública i soc la persona que us donarà el curs d'avui del RELIO, de registre electrònic d'empreses licitadores. Pel format que tenim en aquest curs, veureu que, doncs, ja sabeu, no teniu ni càmera ni micro, ¿vale? Con lo cual, per comunicar-nos, ¿vale? no podreu parlar. En el cas de que hagueu de fer alguna pregunta, no utilitzeu el chat que teniu aquí baix, sinó que heu de fer-les a través de l'apartat que teniu al costat, ¿vale? Que posa QIA, ¿vale? per preguntes, per qüestions i respostes. Bueno, qualsevol pregunta que vulgueu fer, la feu per aquí i la contestarem o per escrit o directament. Jo me la llegiran i la contestaré. Vale. El curs el dividirem en dos parts. D'acord? Farem una primera part, una explicació més teòrica. Després, que jo aproximadament hauria de durar fins als 10:30 o així, farem un descans de mitja hora fins a les 11 i a les 11 farem una part més pràctica on us ensenyaré, doncs, com s'accedeix al RELI, com es poden fer les cerques de les empreses, què és la informació que podeu trobar i com descarregar-vos el certificat de descripció en el RELI de l'empresa, etc. D'acord? Molt bé, doncs comencem, vale? Primer de tot. Aquí, que no ens molesti. I jo també. Aquí. Vale, el registre electrònic d'empreses licitadores. Vale? Primer de tot, farem una mica de repàs teòric, vale? De, doncs, què és el RELI, què hi podeu trobar, en quins casos és o no obligatori d'estar inscrit en el RELI, etc. Vale, primer de tot, què és el RELI? Vale? Com diu aquí, és un registre electrònic d'empreses licitadores, vale? És un registre, com el seu nom indica, electrònic, públic, és gratuït, no caduca, és de validesa indefinida, vale? I que conté tant dades com documents de les empreses. Vale? Aquestes dades i documents, bàsicament, doncs, fan referència a la personalitat jurídica que ha estat obra de l'empresa, a documentació i dades de la representació i els apoderaments, vale? Quins són els representants d'aquesta empresa, solvències econòmiques i financeres, solvències tècniques. Consta també la informació en el cas de que una empresa estigui classificada a la classificació empresarial de la Generalitat, doncs, constarà aquesta informació en el RELI. En el cas de les prohibicions de contractar, també tindrem aquesta informació en el RELI de que una empresa està en prohibició i diferents habilitacions i autoritzacions administratives en funció de l'activitat de l'empresa. Vale? Si hi ha una empresa que necessita tenir algun certificat o alguna acreditació per a la seva activitat, doncs també és una informació que trobarem per poder consultar-la en el RELI. Vale? Quins objectius té el RELI? Vale? Primer de tot, facilitar la concurrència de les empreses. Vale? És una eina que la seva idea és fer que les empreses tinguin més fàcil poder participar en licitacions. Vale? Molt lligat amb el segon objectiu, que és la d'agilitzar i simplificar les actuacions administratives. D'acord? El tema és facilitar que una empresa no hagi de presentar cada vegada que va a una licitació tota la documentació, sinó que no, estan inscrits en el RELI, tenint aquesta informació i documentació en el RELI, doncs els òrgans de contractació puguin directament consultar això en el RELI sense haver de demanar-ho cada cop a l'empresa que es presenti. Llavors també, doncs, simplificar la feina tant de les empreses com la part dels òrgans de contractació. Vale? A més, d'aquestes dos vessants més voluntàries,
D'acord? Tenim dos objectius també del Relic, que són d'ofici nostre, d'acord? Que són fer constar les posicions de contracte de les empreses, vale? D'ofici i des d'aquí, des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública. En el cas, quan ens arriben les posicions de contracte que per diferents motius ha fet un òrgan de contractació amb una empresa, doncs les inscrivim perquè constin en el RELI. D'acord? Després ja us ensenyaré de les diferents formes en què podeu comprovar aquesta dada. I també d'ofici s'informa, s'anota tot el tema de classificació empresarial. Vale? Totes aquelles empreses que estan classificades a la classificació empresarial, doncs aquesta informació també la podeu trobar en el RELI en el cas que una empresa estigui classificada. Vale. Les dades que trobem en el RELI es poden dividir en dos tipus, vale? Que són les dades que són voluntàries i aquelles que són inscriptes d'ofici. Vale? Tota la part que dèiem, vale? Informació de les empreses, que elles s'inscriuen voluntàriament al RELI, també voluntàriament doncs, poden afegir doncs, això, tant tema de solvències econòmiques i tècniques, tema de representacions, tema de personalitat jurídica, vale? Tot això són dades i documents que les empreses poden inscriure de forma voluntària en el RELI, vale? I les que s'inscriuen d'ofici. Vale? D'ofici s'inscriuen per part nostra, des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, tant la classificació empresarial com les provisions de contracte que ja hem dit abans. Vale? I continuar insistint de quines dades tenim en el RELI, bàsicament això, vale? Personalitat jurídica de l'empresa, solvències, capacitats d'obra. Vale? Us ensenyaré on podem trobar com podem accedir en el RELI. D'acord? Vale? No sé si ho coneixeu. Podem accedir directament, vale? Aquesta és la pantalla per accedir en el RELI. Vale? Podem accedir de dues formes. Una, directament. Vale? Directament, si entrem en el cercador i posem RELI, vale? Ja ens apareixerà el reli.gencat.cat, vale? I accedim directament a la web del RELI. Una altra opció és a través de la web de contractació pública, vale? contractació.gencat.cat. Vale? Dintre d'aquí hauríem d'entrar a l'apartat de contractació electrònica i registres, vale? I dintre d'aquí, dintre dels registres electrònics, tenim l'accés pel RELI. Vale? Llavors aquí, dintre del RELI, tenim l'apartat per a empreses, vale? Nosaltres com som administració entrarem per aquí i tenim, vale? Des d'aquí, l'accés directe, vale? I entrarem igualment a la pàgina web del RELI. D'acord? Vale. Un cop dintre del RELI, què podem trobar? Vale? Doncs, el que us deia, els tipus de documents, vale? A més de dades, tenim documents. Vale? En determinats casos, a més de la dada, tenim el document per acreditar que aquella dada és correcta. Vale? Quins tipus de documents tenim en el RELI? Vale? Primer de tot, documentació sobre la personalitat jurídica de l'empresa o de la persona que es dona d'alta en el RELI. Vale? En el cas de persones físiques, amb el document del DNI ja és suficient, vale? no cal cap altra documentació per acreditar la personalitat jurídica. En el cas d'empreses, doncs, també tant el NIF com Constitució, Estatuts, diferents canvis tant d'objecte social, domicili que faci l'empresa. Vale? I pel que fa a la documentació de les persones representants, doncs, tenim les escriptures que habiliten de facultats aquests representants
i el DNI de cal de la persona. D'acord? Més documents, tot el tema que us deia, de documentació referent a autorització o habilitacions administratives, vale? Bàsicament, doncs en el cas de que per realitzar la seva activitat una empresa necessiti algun tipus d'autorització o alguna habilitació, doncs pot indicar-ho i afegir la documentació corresponent en el rally. Tot el tema d'obligacions tributàries, vale? Tenim tot el tema dels documents positius, tant de la tributació, de la seguretat social, vale? També tenim l'IAE. Vale? En tema econòmic, bàsicament són els dos documents en tema econòmic que tenim, són la pòlissa d'assegurança, vale? amb el darrer rebut de pagament que estigui vigent, i els comptes anuals, vale? Presentats en el registre mercantil. I al respecte de subvencions tècniques i professionals, doncs tenim tant l'informe de plantilla mitjana anual, certificats d'experiència, vale? Certificats amb una execució que acreditin, doncs, tant els serveis prestats, subministraments, obres, el que hagi fet, i diferents tipus de certificats de qualitat, ISOs, el que sigui. Vale? Respecte al manteniment de les dades i documents actualitzats. Vale? Respecte a això, les empreses inscrites estan obligades a posar en coneixement del registre qualsevol variació que es produeixi en aquestes dades. Qual és l'empresa la que està obligada a fer-nos constar, doncs, qualsevol canvi a les seves dades en el rally. Vale? També la provisió de contractar, tot i que realment al final, més que l'empresa, això són els òrgans de contractació els que ens fan arribar la provisió quan un cop es ferma. Vale? El tema de que no s'actualitzin les dades de l'empresa, vale, no perjudicarà a que l'administració que hagi celebrat el contacte en base a les dades que constin en el rally. Si les dades que consten en el rally doncs no estan actualitzades, en tot cas seria responsabilitat de l'empresa que no ha fet l'actualització en el temps que ho havia de fer. D'acord? I el registre procedirà d'ofici a la rectificació de les dades inscrites que s'verifiquin que són incorrectes, incompletes o no actualitzades. Amb la qual cosa, tant si ens assabentem per algun òrgan de contractació que ens fa constar, doncs, que no és correcte el que figura en el rally, doncs d'ofici farem la rectificació o instarem a l'empresa a que ens aporti la documentació, la comunicació correcta. Vale? Vale, aquí també tenim, vale, els efectes de la inscripció en el rally de licitació. Vale? L'empresa inscrita no ha d'aportar els documents que ja estan en el rally. Vale? Si ja estan en el rally, no cal que ho aporti, vale? Mentre estigui correcte i vigent. I els homes de contractació han de consultar en el rally les dades que ja constin i els documents, vale? I han de generar el certificat de l'empresa inscrita. Vale? Això, doncs, ja a la segona part, ja un cop dintre de la web, us ensenyarem, doncs, com accedir i dintre de les dades de l'empresa del rally com descarregar aquest document del certificat. D'acord? Aquest document, vale, com a tal, el certificat d'empresa inscrit en el rally, només el poden descarregar els òrgans de contractació. Vale? Per tant, només vosaltres, un cop accediu en el rally, podeu descarregar-vos aquest certificat. Les empreses no poden. D'acord? Per tant, sí que ens hem trobat alguna vegada de consultes d'empreses dient que l'òrgan de contractació els demana que portin el certificat d'estar inscrits en el rally. Vale? L'empresa, ara per ara, no pot descarregar aquest certificat. Vale? Sí que poden, entrant a la part seva del rally, les seves dades, poden descarregar-se una fitxa resum, vale, amb les seves dades del rally. Vale? Que sí que a nivell de format és molt semblant, però que no està assignat per part nostra. Vale? Per tant, sí que poden descarregar-se amb la fitxa resum, però no el certificat d'estar inscrit. Això només ho podeu fer vosaltres. Vale? Només els òrgans de contractació
poden descarregar-s'ho. Vale? Con la qual cosa, abans de demanar-ho directament, si feu la cerca de l'empresa a la Rally, podreu, ja veureu com, descarregar-vos aquest certificat. Vale. Més coses. La mesa, òrgan de contractació, vale, són competents en exclusiva per establir la capacitat de les empreses proposades com a adjudicatàries, d'acord amb la informació obtinguda en el registre. Vale? Si els òrgans de contractació detecten alguna mancança o caducitat, cal que ho comuniqueu. També ho podeu comunicar a nosaltres, vale? Perquè també doncs, ho tindrem en compte i ens posarem en contacte amb l'empresa, però cal que ho comuniqueu a l'empresa, vale? Perquè tal que l'empresa ens aporti la documentació dins del període d'esmena, tant a vosaltres com a nosaltres en el rally, perquè a partir de llavors ja consti com actualitzar tota la informació i les dades i els documents. Vale? La informació registral obtinguda per mitjans electrònics té validesa per a qualsevol procediment i forma d'adjudicació davant les versions catalanes. El rally només té vigència dintre de Catalunya. Vale? Fora d'aquí, fora de Catalunya, no té cap vigència al rally. Només aplica aquí. D'acord? I segons també la disposició addicional segona, apartat 3 de la llei 2/2014, l'administració de la Generalitat, ens públic, sector públic, també administració local, administracions públiques de les universitats i qualsevol institució pública catalana està obligada a reconèixer plens efectes a les inscripcions del rally. D'acord? Con la qual cosa, doncs, si una empresa està inscrita en el rally, doncs, s'ha de reconèixer per part de les administracions. D'acord. El rally hem dit que és una eina que és ben vist que les dades, tant dades com documents i la inscripció, són voluntaris. Vale? La idea és que és una eina per ajudar a les empreses de cara a poder... M'ha arribat aquí un Teams. Tancaré el Teams aquest. Vale. Seguim. Vale. El que deia. El que dèiem és això, les empreses, en principi, és una eina voluntària per a elles, ja que la idea és que els ajuda per poder doncs, presentar-se no, cada cop que van a una licitació, haver de presentar tota la documentació, vale, i facilitar el seu accés a la contractació pública. D'acord? Tot i això, sí que hi ha dos casos, vale, en què estar inscrit en el rally per part de l'empresa no és voluntari, sinó que és obligatori. D'acord? Per tant, han d'estar inscrits per poder participar en la licitació. Vale? Quins són aquests dos casos? Doncs, d'acord amb l'article 159.4a de la Llei de Contractes Públics, en el cas dels procediments oberts simplificats, vale, les empreses que es presentin han d'estar inscrites en el rally. D'acord? En aquest cas, no és voluntari, sinó que l'empresa, per poder participar, ha d'estar inscrita en el rally. En aquest cas, vale, s'entén, efectes d'estar inscrita en el rally, vale, que es considera admissible la proposta de l'empresa que, tot i que no estigui inscrita com a tal, acrediti haver presentat la sol·licitud d'inscripció abans de que acabi la data de presentació de les ofertes. Per acreditar això, doncs, s'ha de fer tant el justificant de recepció de la sol·licitud com una declaració responsable d'haver portat la documentació per estar inscrit i de no haver rebut cap requeriment d'esmena per part nostra. Vale? Con la qual cosa, en aquests casos en què és obligatori estar inscrit en el rally, tot i que no estiguin inscrits, vale, sí que si han fet la inscripció, la sol·licitud d'inscripció, tot i que encara no estigui autoritzada per nostra abans que acabi el termini, doncs sí que s'entén que poden participar, vale? Se'ls considera com a inscrits. Vale? Després ja veurem, vale, a la part més pràctica, com es visualitza això a la web del rally. Vale? Veureu que farem una cerca d'alguna empresa, vale, que
ha fet la seva sol·licitud d'inscripció, però encara no està inscrita. Llavors, en aquests casos, en comptes de poder accedir a veure les dades, com encara no té dades inscrites en el Reli, sí que sortirà un avís, vale, dient no que no està inscrita, vale, que és el que surt en el cas de les empreses que no estan inscrites, sinó dient que l'empresa doncs, va fer sol·licitud d'inscripció en data tal, vale, indicant quina data, amb quina hora va fer la sol·licitud d'inscripció i que, doncs, que està en procés de revisió i autorització. D'acord? Per la qual sí que vosaltres podreu comprovar a través del propi Reli doncs, si l'empresa és cert que va fer la sol·licitud i en quin moment la va fer. Vale? L'altre cas en el qual és obligatori estar inscrit en el Reli, vale, d'acord amb la disposició addicional 16a, apartat 1K de la llei de contractes, és que es pot establir com a requisit en procediments d'adjudicació de contractes tramitats a mitjans electrònics, doncs els organismes de contractació poden exigir la inscripció prèvia en el Reli. D'acord? Llavors, en aquests casos, de part de l'òrgan de contractació, es podria establir també com a obligatori doncs, que l'empresa estigués inscrita en el Reli. Vale. Per tal de poder-nos donar d'alta com a usuaris en el Reli, què cal fer? Vale? Entenc que tots vosaltres, vale? Si no tots, la gran majoria, que esteu fent el curs, ja sou usuaris del Reli, amb el qual ja podeu accedir a consultar les dades. Vale? En tot cas, si no ho sou o si teniu algun company que també vol o li cal accedir en el Reli, què heu de fer per demanar l'alta? Vale? Hi ha dues vies. Vale? Segons si sou ens de Generalitat de Catalunya o seu sector públic o sou ens local. Vale? En el cas de la Generalitat i el seu sector públic, per tal de donar-se d'alta com a usuaris del Reli, doncs, cal que feu que empleneu el formulari d'alta i que feu l'enviament a la cap de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública a través de l'Evalisa. D'acord? En el cas d'ens locals, doncs s'ha de fer la sol·licitud a través del portal EACAT, vale? El tràmit sol·licitud d'autoritzacions d'accés en el Reli. Vale? Sí, o per quan, si no ho recordeu, vale? Dintre de la web que hem vist abans, vale? De contractació pública, vale? Contractació pública. Vale, aquí a la web de la... Vale? Com... Vale, si recordeu, contractació pública.gencat, si no poseu contractació pública en el cercador i ja us ho troba. Vale? Entrem a l'apartat aquí baix, contractació electrònica i registres. Vale? Registres electrònics. I entrem aquí en el Reli. Doncs aquí entrem en el Reli, a la part que hem vist abans de l'administració, vale? A més de com hem vist l'accés per entrar a la web del Reli, tenim també vale? Un punt que ens indica el que us deia, vale? Com gestionar l'alta d'usuaris en el Reli. Vale? Si diguem aquí, tenim el mateix. Vale? Tenim els dos apartats on ens indica doncs, si som Generalitat i sector públic, què hem de fer, i si som ens local o universitari, doncs, què hem de fer-ho via EACAT. Vale? Si és via EACAT, doncs tal qual, entrem a EACAT en l'apartat de tràmit, sol·licitud d'autoritzacions d'accés al Reli, i llavors aquí ja hi ha un formulari que aneu d'anar omplint amb les dades següents, vale? Nom i cognoms, NIF, correu electrònic, el càrrec, el perfil, i ja s'envia i es dona d'alta per part nostra. Vale? En el cas de la Generalitat i el sector públic, vale? Teniu aquí, vale? en el text, vale? Si cliqueu on posa formulari d'alta, vale? Ja us obrirà pensant, vale? Ja us obrirà directament al formulari que heu d'emplenar, vale? Per tant, heu d'emplenar aquest formulari, és comú, vale? És no és només pel Reli, sinó que és el formulari d'alta a les eines de contractació, con lo qual és un formulari que és comú tant per la plataforma de contractes, com pel Reli, com per l'RPC, vale? És de política de contractes, vale? I el podeu fer servir tant per un com per dos o els tres eines. Si podeu anar al mateix formulari, demanar altes per les eines que vulgueu. Vale? Només pel Reli o pel Reli RPC o per plataforma, pel que vulgueu. Vale? Llavors, un cop omplert el formulari, vale? Com us,
com us deia aquí, mitjançant Evalisa, heu d'enviar-nos aquest formulari emplenat aquí a la CAP de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació. Vale? I un cop ho rebem, doncs ja es farà, us farem l'alta com a usuaris del Rally. Vale? Bueno, aquí tenim un resum de les dades més rellevants del Rally al mes de març d'aquest any. Vale? En total tenim incidents al Rally 13.415 empreses, teníem a finals de març, vale? Ara alguna més segurament tindrem, amb la qual hi ha un volum gran d'empreses que consten inscrites en el Rally. Vale? Organismes adherits, tant de la Generalitat i sector públic, com ens locals, com universitaris, un total de 965 ens. Vale? Usuaris, 2.864, vale? Dels quals 724 són de la Generalitat i 2.140 de locals. I el darrer any, vale, des del març 22 fins al març 23, s'han emès 20.998 certificats. Vale? Aquest certificat és aquest certificat que després us comentaré com descarregar, que és el certificat d'estar inscrita de l'empresa en el Rally, vale? Que és aquell que acredita doncs, que aquella empresa està inscrita en el Rally. Vale? Vale, i després aquesta és el correu de la bústia del Rally. Vale? Registre, / aquí no es veu la / licitadors.eco@gencat.cat. Vale? Llavors, qualsevol pregunta que tingueu al respecte del Rally que sorgeixi durant la vostra feina, doncs la podeu adreçar en aquesta bústia, vale? i la contestarem. Vale? Registre, / licitadors.eco@gencat.cat. D'acord? Vale, bàsicament, aquesta és la visió teòrica de què és el Rally, quines funcions té i això, què podeu trobar, com accedir i com demanar a l'usuari. Vale? Vale, tenim alguna pregunta al respecte d'aquesta part? No? Vale, us recordo, si teniu alguna pregunta, no en el chat, sinó en el costat del chat teniu l'apartat per fer preguntes i respostes, aquest que es diu Q&A. Llavors, qualsevol pregunta o dubte que tingueu fins ara sobre el Rally, doncs aquí ho podeu indicar i us contestaré. Vale, doncs, si de cas, anem a mirar, abans de fer mai mitja el descans, vale, mitja horeta abans, farem 5 cèntims, vale, de què... ho eliminarem. Vale. Doncs això, el que us deia. Què tenim a la web del Rally? Vale, tant aquí, vale, que és la... Ah, mira, tenim una pregunta. Què ens diu? Vale, sí, és el que hem comentat. La inscripció al Rolefe sí, o sigui, el Rolefe sí que té... vale, em pregunten si la inscripció al Rolefe és vàlida, és equivalent aquí. Aquí sí que té valor al Rolefe. Però a fora de Catalunya no ho té, el Rally. Amb la qual cosa, el Rolefe sí que val aquí, i el Rally sí, i el Rally només té valor aquí i no fora. Vale? Pel que fa al tema de quan és obligatori, el que hem comentat, vale? Hi ha dos casos en els que és obligatori estar inscrit en el Rally. Vale? Un és en el cas de... Aquí, vale? En el cas dels procediments oberts simplificats, vale? En aquest cas... Vale? És obligatori que l'empresa que totes les empreses que es presenten en aquest procediment doncs, estiguin inscrites en el Rally. Recordeu, es considera inscrit no només que estigui inscrit realment i us surti com a inscrit, ja ho veurem, sinó que també consta com a inscrit aquella que ha presentat la sol·licitud d'inscripció abans de que acabi el termini de presentació d'ofertes d'aquell procediment. Vale? I també, aquest és el més habitual, vale? I també podria ser obligatori estar inscrit en el Rally
Vale? En el cas de que l'òrgan de contractació, en un procediment d'adjudicació tramitat a mitjans electrònics, així ho determini. Vale? D'acord amb la disposició addicional 16a de UK de la llei de contractes, vale? Els òrgans de contractació poden exigir, vale? És potestatiu, dels òrgans de contractació, poden exigir als licitadors que estiguin inscrits en el RELI abans de poder presentar-se en aquests procediments, sempre que siguin tramitats amb mitjans electrònics, aquests procediments d'adjudicació. Per qual són els dos casos en els quals seria obligatori que l'empresa estigui inscrita en el RELI per poder participar en la licitació. En la resta de casos, és una eina voluntària. O sigui, sí que és una eina que ajuda l'empresa a facilitar el seu accés a les contractacions, també ajuda als fons de contractació de cara doncs, a tenir més ràpidament tant informació i la documentació de les empreses inscrites, llavors no cal que ho demanin, però és voluntari, excepte en aquests dos casos. Vale? Procediments oberts simplificats i en el cas de... Vale? Procediments oberts simplificats i en el cas d'això, procediments d'adjudicació tramitats a mitjans electrònics en els quals l'òrgan de contractació decideixi que vol exigir que l'empresa estigui inscrita en el RELI. Els dos casos que ens podem trobar en què sigui obligatori estar en el RELI. Vale? Alguna qüestió més abans d'avançar? Sí? A veure... No. Em pregunten si en el cas dels menors trobarien l'acció responsable o el document SEPA. No, això encara no ho tenim. Sí que està previst, de cara a quan puguem modificar el programa, vale? Que més endavant sí que tinguem el penjat el DEUC, però ara mateix no, és informació que no podeu tenir. Vale? El que tenim en el RELI és el que us he comentat i que ara veurem. Vale? Bàsicament, la documentació sobre la personalitat jurídica de l'empresa, representants, tema de comptes, assegurances, els IAEs, certificats de bona execució de l'experiència, ISOs... Vale? Ara ja entrarem en detall a la pàgina i anirem comprovant doncs, això, ja anirem ensenyant doncs, tota la informació, vale? que podeu tenir. Vale. Vale, el que us deia. Vale, per accedir tant a la web del RELI, que com us he dit, cercador, si fiquem RELI, vale, en el cercador, vale, ja surt, vale, automàticament la pàgina del RELI, vale, amb la qual és molt fàcil. Vale? A part d'això, com podem entrar? El que us deia, la pàgina web de contractació pública, vale? Contractació pública, vale? Que és la web de la nostra direcció general, on tenim, a part del RELI, doncs, també tenim apartats doncs, tant el registre públic de contractes, plataforma de contractació, classificació empresarial, vale? Totes les eines electròniques, d'acord? Si entrem aquí en temes, tenim un apartat entre altres coses que vale, com són administraments, tenim temes amb diferents dades, etc. Vale? Tenim l'apartat aquest de contractació electrònica i registres. Vale? I si entrem en els registres electrònics, vale, tenim els tres, vale? La classificació, la política de contractes i en el RELI, vale? Que és el que ens ocupa avui. Vale? Si entrem en el RELI, tindríem l'apartat més... adreçat a empreses, d'acord? I de cara a vosaltres, doncs, això, una petita explicació de què és el RELI, l'accés directe, vale? O sigui, anem aquí, anem a la mateixa pantalla que si anem directament posant RELI en el cercador, tindríem doncs, el que hem vist abans de com demanar l'alta en el RELI i també el procediment que hem de seguir, vale? En el cas de que vulguem comunicar una provisió de contracte en el RELI. Vale? Bàsicament, un cop sigui ferma la possibilitat de contractar, doncs heu de posar-vos en contacte amb nosaltres, la Junta Consultiva de Contractació Pública, vale? I llavors
nosaltres inscriurem aquesta prohibició a les dades de l'empresa. També tenim aquí més informació sobre el rally. Vale? Bàsicament, doncs, tenim accés a... Aquesta part és més potser de cara a les empreses, però bueno, teniu tants documents d'ajuda, com s'accés al tràmit, això seria per l'empresa, d'inscripció i actualització, i doncs això, una mica de resum de doncs, què és el rally, quins objectius té el rally, bàsicament el que hem vist en el document, en el PowerPoint teòric, vale? Quins casos és obligatori, doncs, més o menys simplificats, el tema dels mitjans dels procediments amb tràmits electrònics, doncs els òrgans poden exigir-ho, vale? Etcètera. Vale? A la web del rally, què trobem? Vale? A la web del rally tenim dos grans apartats. Vale? Un per l'empresa, vale? Aquí són les empreses, poden accedir tant per inscriure's, en aquest punt d'inscripció d'empreses, sol·licitud d'inscripció, com un cop inscrites, poden accedir tant a fer actualització de les dades i documents, com a consultar les seves dades. Vale? Aquesta és la part per a les empreses. I la part vostra, vale? La part per administracions públiques, on teniu accés a la consulta de les dades de les empreses i generació del certificat. D'acord? A part d'això, què més tenim? Doncs aquí baix tenim tant informació, això, informació una mica de resum i d'ajuda per a les empreses, vale? Doncs això, què és i què es pot informar en el rally i en quins casos és obligatori. Vale? També les d'aquí poden accedir clicant aquí al document d'ajuda, vale? On tenen les preguntes freqüents, vale? Que de cara a tant inscriure's com a actualitzar dades en el rally. D'acord? I tenim aquests dos punts, vale? Que de cara a vosaltres tampoc té gaire interès, vale? Perquè al final vosaltres amb el vostre accés com a usuaris podeu tenir accés a aquesta informació però ampliada. És, diguem-ne, la informació pública, vale? Qualsevol persona que accedeixi a la web del rally sense ser ni membre de l'administració pública ni tampoc una empresa inscrita, vale? Qualsevol ciutadà pot entrar aquí a la pàgina del rally i pot accedir a aquests dos llistats, vale? Un d'empreses licitadores registrades, vale? Aquí no t'has d'identificar per accedir, qualsevol persona pot entrar, vale? I aquí tenim doncs, la llista de totes les empreses que estan en el rally amb la data de la darrera actualització. Vale? Si no s'han actualitzat, doncs, la data d'inscripció en el rally, si s'han actualitzat, doncs, la data en què van fer la darrera actualització de dades en el rally. Vale? És un llistat, vale? Amb moltes pàgines, vale? 135 pàgines, amb totes les empreses. Vale? No hi ha res més, és només nom i data. Vale? I en tot cas, sí que aquí baix, vale? Que no ho tapo jo ara amb la pantalla aquesta, tenen el botó per descarregar aquesta llista, que realment tampoc no et permet treballar gaire bé, vale? Descarregar-la amb un Excel, vale? Que sí que es pugui treballar més de cara a cercar alguna empresa en concret, si volguessin. Vale? Ja us dic, de cara al ciutadà pot tenir interès, de cara a vosaltres, al final aquí només tenim el nom i la data de l'empresa. I per cercar-ho és bastant farragós. Vale? Con lo qual, si volem cercar o si una empresa està inscrita en el rally, per part vostra és millor anar directament a la vostra apartat d'administracions per fer la consulta i ja veurem després com. D'acord? Con lo qual, és més que res per ciutadans. Vale? I també tenim, de la mateixa manera, vale? de públic per tothom, sense identificar-se, el llistat d'empreses en previsió de contractar. Vale? També doncs, tenim les empreses que consten amb alguna prohibició de contractar, vale? Amb el nom de l'empresa o persona física, l'àmbit de la prohibició, vale? L'àmbit en el qual està prohibida per contractar, amb la data tant de resolució com d'inici i fi dels efectes de la prohibició i l'article de la llei de la causa legal en base a la qual està prohibida aquesta empresa. Vale? Lo mateix... és més de cara als ciutadans que no pas a vosaltres, vale? Perquè és això, al final vosaltres des d'aquí, des de l'apartat de consulta d'empreses registrades, ho teniu més fàcil i amb més informació. Vale? Directament, si busques aquí l'empresa, vale? Després jo
Aquí sí que et demana que et loguis, vale, amb la signatura electrònica per poder entrar. Vale? Un cop, si busquem, aquí fem la consulta a una empresa, en el cas que estigui en prohibició, ja ens sortirà l'avís i ens indicarà doncs, tant això, tant l'àmbit de la prohibició com, les dates d'inici i fi d'efecte, etc. Vale? Con lo qual, al final, en el vostre cas, tampoc és, no són llistats que, puguin tenir un, gran interès. D'acord? Va, tenim una altra pregunta, veig. Sí, sí. Vale? El Goliath és equivalent. Vale? O sigui, aquí dins de l'àmbit de Catalunya és vàlid tant, Rally com Goliath. Vale? El Goliath doncs, és, té efectes també fora de, Catalunya. Vale? Però sí, és, equivalent. Vale. Doncs com tenim encara 20-15 minutets, vale? Abans de, fer el descans, si no tenim cap altra pregunta, doncs abans de ficar-me amb, el tema de la consulta de, les empreses, vale? Us ensenyaré aquest altre apartat que permet no buscar les empreses directament per nom o, NIF, vale? Com, que és, com és el cas de la consulta de l'empresa, vale? Si anem aquí a consulta d'empresa, bàsicament ens permet, ja veurem després més en detall, doncs, buscar per, NIF o per nom de l'empresa, vale? I ens, dirà si està o no inscrita i en cas que estigui doncs, podem entrar a veure les, seves dades. Vale? Aquest apartat ens permet fer cerques més genèriques. Vale? En el qual, si entrem aquí, el que busquem no és una empresa concreta, vale? No busquem l'empresa per, nom o per, NIF, sinó el que ens permet és fer cerques genèriques, vale? Doncs, o per tipus d'activitat, vale? Aquí ens permet triar doncs, per, tipus de contractació, doncs, obres, serveis, etc. Vale? Vale? Tenim aquí diversos grups, vale? I subgrups, vale? Per triar en concret doncs, si volem buscar empreses que, amb, amb aquesta activitat. Vale? Podem buscar per, pimes o no pimes i podem buscar doncs, per àmbit geogràfic. Vale? Podem buscar doncs, per municipi concret, per comarques, províncies, etc. Vale? Per exemple, si busquem el Prat de Llobregat, vale? I fem la cerca, doncs el que ens apareixerà són una llista d'aquelles empreses que tenim inscrites en el Rally, vale? Amb el seu nom, el nom i la població, vale? Que en aquest cas, com hem, demanat que, siguin empreses del Prat, doncs que a les dades del Rally consten com que el seu domicili social és, el Prat de Llobregat. Vale? Doncs un cop aquí, si volguéssim entrar a les dades del Rally d'alguna empresa, doncs clicaríem aquí dintre del, seu NIF i accediríem a, les dades del Rally de l'empresa, igual que si haguéssim fet la consulta per l'altre apartat de consulta directa de l'empresa. Vale? En el cas de que l'empresa estigués en prohibició de contractar, vale? També s'indicaria aquí. Vale? Sortiria aquí marcat com que sí. Vale? Si volem fer, per exemple, doncs, empreses que estiguin en alguna comarca en concret, vale? Podríem filtrar per comarca, vale? I fer la mateixa cerca. Vale? I vale? En el cas que la cerca sigui molt, genèrica, doncs ja us diu, vale? Només mostra les primeres 50 cerques, vale? A la pantalla. Vale? I en el cas de que vulgueu doncs, això, una, cerca més acurada, doncs et demana doncs, això, que, en el filtre aneu més, al detall. Vale? Vale? El mateix podeu fer doncs, per, comarca, província. En el cas de que vulgueu una entitat social, vale? Per exemple, podem fer un filtre de que siguin CETs de l'Alt Camp. M'ho invento, vale? Cerquem. Vale? En aquest cas no, hem trobat cap. Vale? No, és, hem sigut massa, concrets. Vale? Si posem CETs en general, vale? Pues, també vale? Diu que són, molts paràmetres. Llavors, el treu els 50 primers. Si vols alguna cosa més concret, doncs ves al detall. Vale? Doncs aquí tenim la població, l'empresa, vale? Vale?
si fem per forma jurídica, doncs el mateix. Tenim aquí les diferents formes jurídiques de les empreses, podríem fer doncs, una cerca doncs, de totes les empreses que hi ha al Reli, que són associacions, vale, de Barcelona, per exemple. Cerquem, vale, i trobaríem doncs, totes aquelles empreses associades al Reli que compleixen aquests criteris de cerca. D'acord? Vale, això més que res, més que per buscar dades d'una empresa en concret que tingueu que es presenti a una licitació vale, que seria més interessant buscar-ho directament per a empresa. Doncs aquí la idea seria en el cas que volguéssiu tenir alguna empresa, que vosaltres voleu proposar alguna empresa o buscar alguna empresa de cara a demanar-li una feina, doncs podria ser una forma de buscar empreses que estiguin a prop, per exemple, del vostre àmbit geogràfic i que us puguin interessar per contactar amb elles. Vale? Vale, abans del descans, tenim alguna pregunteta per aquí, veig. Vale. Sí. Tenim alguna del Rolece, vale? Però en principi són les empreses que existen en el Reli en prohibició. De totes formes, en el cas de que una empresa en l'àmbit català vale, se li faci una prohibició de contractar, tot i que no estigui inscrita en el Reli, nosaltres d'ofici li fem una inscripció de mínims, vale, d'ofici, amb la qual només consta doncs, això, el NIF, el nom i poc més, perquè surti la prohibició. D'acord? Con la qual en el cas, tot i que l'empresa no estigui inscrita en el Reli, si està prohibida de contractar aquí en l'àmbit de Catalunya, nosaltres sí que sortirà inscrita en el Reli només per la prohibició. Con la qual, si feu la cerca d'aquesta empresa aquí en el Reli, sí que sortiria com a inscrita en el Reli i prohibida. Vale? Només durant el temps que duri la prohibició. Un cop la prohibició acaba els seus efectes, vale? Aquesta empresa deixa d'estar inscrita en el Reli i desapareix, vale? A no ser que durant aquest temps s'inscrigui en el Reli, vale? Però sí que tenim, diguem-ne, aquesta inscripció d'ofici només perquè surti la prohibició de contractar. Amb el tema dels menors, bueno, amb el tema dels menors, sí que, o sigui, en qualsevol contracte, tant si és menor com no, les dades de l'empresa estaran al Reli i les podeu buscar. Vale? Llavors, en la documentació i informació del contracte, tindreu el mateix que amb qualsevol altra, que, o sigui, al final l'empresa està inscrita amb les dades que està inscrita en el Reli i podeu consultar totes les dades i documents que tenim en el Reli. Vale? Ja veurem quins són. Vale? No hi ha diferència. Con lo qual, no entenc exactament el tema dels menors, quin és el... aquest tipus de cerca no es tracta... No. Si et refereixes a aquesta última cerca que hem vist per àmbit geogràfic i per activitat empresarial, vale? Si refereixes en aquest tipus de cerca, no està oberta als ciutadans. Vale? Per entrar aquí, vale? Vale? Igual que en la consulta de l'empresa licitadora, de l'empresa, has d'entrar a través de l'apartat d'administració pública i un cop entres et demana que t'identifiquis amb la signatura electrònica i has estat donat d'alta com a usuari de Reli. Vale? No, ciutadans, l'únic accés que tenen obert els ciutadans per consultar són aquests dos llistats d'aquí. Vale? Aquest llistat d'empreses licitadores registrades, que hem vist que bàsicament és una llista amb totes les empreses que estan donant d'altes en el Reli, però només tenen el nom de l'empresa i la data de reactualització, vale? I aquest llistat amb les empreses que estan en prohibició de contactar en l'àmbit de la Generalitat, i sector públic i local en Catalunya. Vale? O sigui, aquestes són les dues úniques informacions, diguem-ne, obertes de cara a la ciutadania, vale? Que poden accedir sense certificar-se. Vale? Aquí a la consulta d'empreses tant la consulta directa a l'empresa via NIF o NOM com aquesta que hem vist més genèrica que podem fer cerques doncs, per tipus d'activitat o per àmbit geogràfic són consultes que només tenen accés als usuaris que són de l'administració pública donant salt en el Reli, vale? O sigui, vosaltres, no una persona del carrer.
Diu que si hi ha alguna empresa que en procés de contractar que no sortia en la llista de relació d'empreses. Hi ha algun altre lloc? Sí. Amb el tema dels processos de contractar, ara mateix les que tenim són les que estan en prohibició de contractar fet a Catalunya. ¿Vale? Si algun òrgan contractant de Catalunya fa una prohibició de contractar, sortirà aquí en el reli. ¿Vale? I, en principi, si hi ha alguna altra prohibició de contractar del Rolece en àmbit a tot Espanya, ¿vale? Ens ho han de comunicar i per informar-ho nosaltres. ¿Vale? Tot i que això encara ho estem treballant. ¿Vale? Encara la connexió no és directa. ¿Vale? Llavors, no ho tenim al 100%. ¿Vale? Les que tenim en 100% són les prohibicions de contractar en l'àmbit de Catalunya. Consultes com... Sí. Totes les consultes que vulgueu podeu fer. ¿Vale? Em pregunten si es poden fer... No hi ha límit. ¿Vale? Podeu fer tantes consultes com vulgueu. Teniu l'accés al Reli és lliure, un cop sou usuaris, podeu entrar i fer tantes consultes com vulgueu i descarregar-vos tants certificats com vulgueu. És gratis tot i està il·limitat. ¿Vale? No hi ha cap límit. ¿Vale? Vale, doncs si us sembla bé i no teniu més qüestions, fem un break fins les 11. ¿Vale? I llavors us ensenyaré la part més pràctica de com fer les cerques i quines dades i documents podem obtenir del GERI. D'acord? Si us sembla bé, a les 11 tornem a estar aquí i acabem amb la part pràctica. I continuem amb el repàs en el GERI. Vale, com hem dit, ara, aquesta segona part, farem una mica de repàs del que seria l'eina pròpiament dita, ¿vale? de les utilitats i com funcionaria el Reli com a tal. ¿Vale? Llavors, un cop dintre, hem vist, ¿vale? que teníem aquesta consulta que hem vist més genèrica, ¿vale? que ens permetia doncs, buscar per activitat o mitjà geogràfic les empreses, ¿vale? i la consulta ben dita d'empreses licitadores. ¿Vale? Si cliquem per consulta, veiem que podem cercar les empreses o per NIF, CIF, passaport, o DNI si és un particular, o per nom. ¿Vale? Veiem també que tenim dos altres criteris. ¿Vale? Tenim la data de petició de dades, ¿vale? que per defecte surt el dia d'avui, ¿vale? que el que fa és que doncs demanem a quina data volem... Vale? Estem fent la petició de les dades. Vale? I la data d'informació registral, vale? que podem triar, vale? el normal és agafar també el dia d'avui. Vale? Que aquí el que faríem és triaríem a quina data volem veure les dades que havia al GERI en aquell moment. Vale? Per exemple, si fiquem com a data el dia d'avui, doncs veurem el que hi ha per l'empresa que sigui informat en el Reli el dia d'avui. Si fiquéssim avui fa un any, vale, el que veuríem no és el que tenim ara en el Reli d'aquesta empresa, sinó el que constava fa un any a les dades d'aquesta empresa. Vale? A veure, en principi, en algun cas concret ens podria interessar això, però el més habitual és buscar a data d'avui, ¿vale? buscar la informació de l'empresa en el moment que estem fent la cerca. ¿Vale? Anem a fer primer un parell de cerques de situacions una mica especials, ¿vale? no d'una empresa que estigui diguem, ja feta i correcta i perfecta, ¿vale? A veure què és el que ens sortiria al fer la cerca en el Reli. Per exemple, si fem la cerca d'una empresa, ja tinc aquí apuntada alguna, una que està prohibida, ¿vale? per exemple, ¿vale? aquí, si fiquem el NIF d'una empresa
que la tenim inscrita en prohibició de contractar, vale? Aquí. Vale, fiquem el NIF, vale? Al fer la cerca, vale, primer de tot que ens sortirà ja és un avís en vermell que ens indica que aquesta empresa, vale, està en una situació de prohibició de contractar. Vale? També ens diu que per generar el certificat continueu a consultar empresa per generar el certificat i per consultar. Vale? O sigui, que estigui en prohibició no vol dir que no puguem consultar les dades. Vale? Con lo qual, cliquem consultar empresa, vale? I continuarem com si fos una empresa normal. Vale? L'única diferència, doncs, que aquí a dalt ens continua avisant de que aquesta empresa es troba en situació de contractar, de prohibició de contractar. D'acord? I que aquí baix tenim tot aquest apartat de prohibició de contractar, on ens indica, doncs, el mateix bàsicament que veiem al llistat aquest que tenim públic per la gent que no són usuaris, d'acord? Doncs tenim l'àmbit de la prohibició, vale? La durada d'aquesta prohibició, amb les dates exactes, vale? I la causa legal en base a la qual està feta la prohibició de contractar d'aquesta empresa, d'acord? Podríem consultar la resta de dades i documents, vale? Podríem... Això... M'està molestant aquí. Això, vale? Podríem igualment generar el certificat per aquesta empresa, vale? El botó aquest, generaríem el certificat d'inscripció de l'empresa, on també sortiria dintre el certificat indicat que l'empresa està en prohibició de contracte. D'acord? Netegem. Vale? Què més? A part de les empreses que estan en prohibició de contractar, què més ens podríem trobar a part d'una empresa, doncs, que no tingui cap altra història? Podríem trobar-nos empreses que o bé encara no està inscrita l'empresa en el RELI, vale? Que ha fet la sol·licitud d'inscripció, però que encara no l'hem revisada i hem fet l'autorització d'aquesta inscripció, o una empresa que sí que estigui inscrita, vale? Però que tingui pendent una actualització de dades pendent de validar. Vale? En aquests dos casos, vale, també, si fem la cerca d'aquestes empreses, trobaríem petites diferències respecte d'una empresa, diguem, que no tingués aquestes situacions. Vale? Per exemple, si mirem una empresa que hagi fet la sol·licitud d'inscripció perquè encara no estigui autoritzada, vale? Espérate, aquesta, per exemple, vale, fiquem el NIF i cerquem. Vale? Què ens apareix? Vale? Veiem que ens indica que la data d'enviament de la sol·licitud d'inscripció, vale? Quan va ser, vale? En aquest cas el 28 de març del 23, a les 10:58 hores, el NIF i el nom de l'empresa. Vale? En aquest cas, no podem continuar enlloc, no podem consultar res, perquè aquesta empresa encara no està inscrita. Aquesta empresa ens ha fet el sol·licitud d'inscripció, el data 28 de març, però encara està pendent de que revisem, validem i autoritzem les seves dades. Amb la qual cosa, aquestes dades i documents no poden sortir encara perquè no estan validats. En aquests casos, és el que us deia, en aquells casos en què sigui obligatori estar inscrit a la RELI per participar en una licitació, vale? Recordeu que es considera, d'acord amb l'article de la llei, que seria com a bo, com a inscrit en el RELI, sempre que la sol·licitud d'inscripció d'aquesta empresa, vale, s'hagués fet abans de que acabés el termini de presentació d'ofertes. Vale? Tot i que no estigui efectivament inscrita del tot, vale, i no podem consultar les seves dades, a efectes de l'obligatorietat d'estar inscrita, sí que ho compliria sempre que, doncs, aquesta data d'inscripció en el RELI fos anterior a la data de fi del termini de presentació de les ofertes per a la licitació. Vale? En aquest cas, com no podríeu entrar a consultar ni documents ni dades, doncs sí que hauríeu de demanar
a l'empresa que us aportés la documentació, vale? Perquè tot i que sí que de cara al compliment de l'obligatorietat es dona com a inscrita, no ho està realment i llavors no tenim no teniu accés a consultar res més que això, que el fet de que l'empresa aquesta doncs ha presentat la sol·licitud en aquesta data. Vale? Què passaria en una casa d'una empresa que sí que estigués inscrita, vale? Però que el que tingués pendent fos una actualització? Vale? En aquest cas... Vale, tenim aquí... Vale? En aquest cas també tenim un avís, vale, que ens indica que s'ha enviat una actualització de dades en data tal, vale, de l'empresa aquesta, vale, i aquí sí que ens diu que podem continuar, el botó continuar, per veure les dades vigents de l'empresa actualment. Vale? En el cas de que continuem, igual que en la prohibició, doncs anirem a la pantalla on podem comprovar les dades de l'empresa i veure els documents, vale? Això ara entrarem en detall. Vale? Aquí, en aquest cas, el que es veurà són les dades que abans de l'actualització última que està pendent, o sigui, les dades que estan validades per nosaltres. Vale? Tota aquesta informació, dades, documents que hagi aportat l'empresa en aquesta actualització amb data de 22 de març, vale? Fins que no estigui doncs, validada per nosaltres i autoritzada, no sortirà. ¿Vale? Amb la qual cosa, sí que tenim constància de l'actualització, però el que podrem consultar serà aquelles dades i documents anteriors a aquesta actualització que encara està pendent de resoldre per part de la Junta. D'acord? Vale. I ara doncs, anem a mirar una empresa que... Per exemple, aquesta, vale, qualsevol, cerquem, vale, i directament, en aquest cas, no ens dona cap avís, vale, perquè ni està prohibida, ni té pendent una actualització, ni està pendent d'inscriure. Vale. Llavors, què tenim aquí? Vale, doncs tenim una primera pantalla, vale, on tenim les dades de l'empresa, vale, les dades bàsiques de l'empresa, doncs això, tenim aquí el NIF, el nom, vale, quan es va inscriure el RELI per primera vegada, vale. Tenim aquí doncs, això, les dades de contacte. En el cas, el certificat que comentàvem que podeu, només vosaltres, de fet, només els òrgans de contractació podeu descarregar el certificat de l'empresa com està inscrita, vale? Vindria a ser aquest botó d'aquí. Vale? Té el certificat. Vale? Si cliquem aquí al botó aquest, vale? Veiem que es posa a pensar. Aquí el podríem descarregar. Espera, el veurem aquí, que es vegi més gran. Vale? I aquest seria el certificat d'inscripció vale? En el RELI. Vale? Aquí consta doncs, això, quina empresa és, vale? La data en què s'ha demanat la informació, vale? Quan es va inscriure en el RELI, vale? Tenim la informació de l'empresa, vale? I doncs, vale? Tenim aquí la signatura conforme és el certificat vàlid, i aquí consten doncs, tota la informació que consta en el RELI d'aquella empresa. Aquí podeu comprovar i certifica, doncs, el tema de tributaris, vale? que està al dia del pagament de la seguretat social, com tributs de la Generalitat, vale? Com a agència estatal de tributació, vale? L'IAE que té, vale? Els representants que té donats d'alta en el RELI, vale? L'assegurança, vale? Quan caduca, vale, capital, vale, els comptes, xifres de negoci, vale, en cas de solvències tècniques,
activitat que té, vale? Si tinguéssim informat el tema de màquines, equips, doncs tota la informació que tingui en el rel informada, doncs sortirà en aquest certificat que us podeu descarregar. Vale? El projecte social... Vale? Recordeu, aquest certificat d'inscripció en el Rally, vale? Només el podeu descarregar vosaltres. Vale? No li demaneu a l'empresa perquè l'empresa no pot descarregar aquest certificat. Vale? Ells poden fer el que us deia, una fitxa resum que sí que a nivell de format és el mateix que aquest certificat que hem vist, però no està signat. D'acord? Moltes vegades amb bastantes empreses ens trobem que intenten accedir en comptes en la seva apartat de consulta de dades, intenten accedir aquí perquè veuen que posa la generació del certificat, ¿vale? I a l'intentar entrar per aquí, com no estan donant dades com a usuaris del Rally, sinó com a empreses inscrites, doncs els donen un error de que no estan inscrits. Llavors es pensen que per algun motiu no estan inscrits en el Rally quan sí que ho estan. ¿Vale? Vale. En el cas de que en comptes de certificat cliqueu al botó imprimir, sortirà el mateix que hem vist ara, el certificat, però s'ha signat. Vale? És una mica la fitxa resum que es poden descarregar les empreses. Vale? És el mateix format, la mateixa informació, però sense la signatura del certificat. Vale? Vale. Veureu que tant en aquesta pantalla inicial com en la resta d'apartats que anirem veient després, vale? Teniu doncs, a la pantalla la informació de l'empresa i aquí tindreu un botó de visualitzar documents. Vale? Sempre que cliquem visualitzar documents, serà per poder obrir el document que, en el cas que hi hagi, que alimenta aquella dada. Vale? N'hi ha dades que no requereixen de documentació annexa i altres que sí que per poder estar actualitzades en el Rally, per tal que les verifiquem, han de portar documentació. Vale? El botó funciona. Vale? Cliqueu visualitzar. Vale? I al final, de vegades, segons amb quin ordinador més o menys, podeu pensar que realment no fa res, però sí que està fent. Vale? Tria una miqueta, vale? En obrir els documents. Vale? De vegades, vale? Aquí, vale? Què tenim? Pues tenim els documents tant de NIF com estatuts vigents, vale? O modificacions. Vale? Doncs el mateix. Aquí podem entrar a veure cada document. En cas del NIF, vale? Podem entrar. Vale, tenim accés al NIF de l'empresa. D'acord? Estatuts. Doncs el mateix. Cliquem a Estatuts, vale? I tindrem accés al document, vale? Dels estatuts d'aquesta empresa. Vale, si fem tornar, doncs tornarem a la pantalla a la que estàvem. Ja us digué, s'ha de tenir a vegades una mica de paciència perquè no... Vale. Què més tenim? Adreça per unificacions. Vale, doncs, això. Aquí tenim les dades de contacte de l'empresa i aquí doncs, solen coincidir de vegades sí, de vegades no, amb les dades per contactar amb l'empresa. Vale? Apoderats, el mateix. Vale? Tenim aquí quines són les persones apoderades d'aquesta empresa. Vale? I el mateix, si cliquem en el NIF de la persona, vale? Doncs accediríem a les seves dades en concret. Vale? I si volguéssim veure la documentació, doncs el mateix. Aquí tenim això, quina persona és, amb el NIF, per quants anys, quin tipus de... si és solidari o mancomunat, etc. Vale? Quan li caduca el NIF, quan li caduca els documents. I si visualitzem documents, doncs el mateix. Tindrem accés a veure la documentació, vale? En base a la qual aquesta persona pot ser representant de l'empresa. Vale? Tenim accés al seu DNI. En aquest cas, no ens va aportar ell directament el document del DNI, sinó que ho vam treure nosaltres per la pica. Vale? Però bueno, al final és
Ah, bueno, al final sí que tenim també el document. Sí que ens ho han enviat en algun moment. També el tenim. Vale? I els diferents protocols en base als quals aquesta persona té poders. Vale? Per exemple, en aquest últim, i el mateix. Vale? Tenim aquí el document que li otorga poders, vale, en aquesta persona. IAE, mateix, vale? Tenim aquí la part de l'IAE on ens consta doncs, a quina pira de l'IAE està donada d'alta aquella empresa o persona, vale? Si està, quan es va fer l'últim pagament, vale? Tenim aquí tota la informació, per tant, si estigués caducat sortiria aquí. I el mateix document, doncs accedim en el document de pagament d'aquest IAE. Tenim aquí tant els documents d'alta de l'IAE com els diferents rebuts que ens va enviant. Sempre que tingueu, vale, documentació, doncs cliquant aquí podeu accedir a aquesta documentació de la informació de cada pantalla. Vale? Aquí, un projecte social, el mateix. Cliquem aquí. Vale? Aquí és un link, vale? No et surt directament en pantalla, sinó que has de clicar aquí en el link aquest per veure l'objecte social, vale? Però el mateix, veurem l'objecte social d'aquesta empresa. Vale? Documents, el mateix, accediríem al document del qual hem retallat aquest objecte social. Vale? En aquest cas no tenim document. Són els estatuts, imagino, amb el qual ja directament podríem anar als estatuts a buscar l'objecte social de l'empresa. Vale? Les tributàries, obligacions tributàries. Farem una miqueta més gran. Vale? Doncs tenim les diferents dades tributàries i de seguretat social, vale? Indicant, doncs, en quina data s'ha fet la consulta. En aquest cas, ens poden aportar la dada i la documentació a les pròpies empreses, si volen, però no és necessari, ja que automàticament la PICA, nosaltres, a través de la PICA, el Reli es connecta periòdicament i va fent la consulta de les empreses, vale? Per tenir-ho actualitzat. Amb la qual cosa, sí que ho poden aportar a les empreses si volen, però no és necessari. Vale? Automàticament el sistema de forma periòdica va actualitzant la caducitat dels diferents tributs. D'acord? Com veieu, la data de cerca sol ser sempre la mateixa perquè és el mateix dia a la cerca dels tres. Classificació, vale? En el cas de que tingués classificació, en el cas de l'estatal no la tenim aquí, vale? Sinó que s'ha d'entrar en el link aquest per comprovar si està o no està. Vale? No tenim el link directe amb la connexió de la classificació de l'estat. Vale? En el cas de la Generalitat sí, vale? Sí que tenim classificació empresarial de la Generalitat. Llavors, aquí, si estigués aquesta empresa classificada, doncs aquí ens constaria doncs la informació corresponent. Vale? Tindríem aquí, doncs, a quin grup, subgrup, categoria està donada d'alta aquesta empresa de la classificació. Vale? Solvència econòmica, vale? Bàsicament, comptes i xifres de negocis, vale? I assegurança. Són les dades econòmiques que consten en el Reli. Vale? El mateix, aquí, doncs, assegurança, si cliquem, veurem la dada, vale? Veurem pues, quin és el capital, vale? Data inicial de la pòlissa i quan li caduca, vale? I l'entitat amb la qual té l'assegurança. Vale? I si volguéssim veure la documentació, doncs clicaríem aquí a documentació per veure doncs, tant la pòlissa d'assegurança com si tenim doncs, els diferents rebuts. Aquí tenim totes les assegurances, vale? Els diferents
en diferents dates. Estarem aquí, per exemple, en l'última. Segons quins documents costen més o menys d'obrir-se, ¿vale? Però al final també depèn de la paciència que tingueu. Si no, tanquem i tornem a obrir. D'acord? Aquí tenim doncs, la documentació, vale, de l'assegurança doncs, quan van fer el darrer pagament de la pòlissa. Aquesta. El mateix, en comptes. Igual, si entrem en comptes, doncs tenim les dades que ens consten dels diferents exercicis, vale? Tant en capital social com patrimoni net, i si volem obrir el document per comprovar-ho, doncs clicaríem aquí per accedir als diferents documents dels comptes anuals de l'empresa. Aquesta costarà una miqueta més, però al final, ja us dic, depèn de cada document, de vegades costa més o menys, vale? Ara sí que ha obert. Mateix, vale? Tenim els diferents comptes, els diferents anys, vale? 17, el 18, 19 i 20. Fiquem el 20, per exemple. De vegades, si veieu que triga una miqueta, quasi és millor tancar i tornar a obrir, vale? Vale, aquí tindríem doncs, la documentació dels comptes, en aquest cas del 19-20, per comprovar. Vale, tornem. I amb la xifra de negoci el mateix. Vale, xifra de negoci, tenim aquí les dades i aquí podríem consultar els documents. Vale, seria el mateix que hem vist abans amb els comptes. I dades de solvència tècnica. Vale? Pues, dades de solvència tècnica. Què és el que tenim? Vale? Pues, en aquest cas, l'empresa només té serveis. Vale? Si tingués també obres o subministraments, doncs, també sortirien aquí. Vale? Si cliquem, doncs, veiem la informació. Vale? Ens indica doncs, l'entitat, vale? La denominació del servei, vale? Si tenim la documentació i els imports. Vale? Si cliquem dintre, doncs veurem el desglòs en el cas que estigui diferents anys. Vale? En aquest cas, per exemple, doncs, si ja està distribuït a l'import total entre el 20, 21, 22. Vale? També, vale? Aquest només és tot el 2020, vale? Entrant dintre, veurem el desglòs per dintre d'aquest mateix servei pels diferents anys i si cliquem als veure els documents, vale? Accedirem al llistat amb tots els certificats, vale? En el cas de l'experiència tècnica, tant obres, serveis i subministraments, vale? La documentació per tal d'acreditar aquesta experiència són els certificats de bona execució. Vale? Amb la qual cosa aquí tenim tots els certificats
Vale? Aquí el que sí que no és tan... només indica el tipus d'experiència i l'any. Vale? No ens indica... no tenim cap indicador per buscar un certificat en concret a una empresa, amb la qual hauríem d'anar doncs, entrant i obrint, vale? Per veure cada certificat. Vale? Sí que estaria bé de cara a millores en l'eina en un futur, doncs, algun tipus d'indicació de quin certificat és cadascun per fer una millor cerca o que estigui linkat. Vale? Això sí que estaria bé de cara al ja serà el nou Geli, vale? Que estigués linkat directament des d'aquesta pantalla, per exemple, doncs ja l'experiència, els certificats d'aquest Ajuntament de Sant Celoni o d'aquesta empresa de Microvolare, doncs directament poder accedir per aquí només a certificats associats amb aquestes entitats contractants. Vale? Però ara mateix funciona així. Tenim accés a tot el llistat de certificats que hagin aportat, però no s'ha d'entrar un per un per veure quins són. Vale? Bàsicament, els certificats de bona execució no tenen més. Vale? Certificat de la persona representant d'aquella entitat, certificar que l'empresa ha fet serveis en tal any per tal import i ho signa. Aquí doncs això, tenim accés a tot els certificats acreditatius dels diferents, en aquest cas, serveis de l'empresa. Vale? I aquí doncs, la resta d'informació referent a la solvència tècnica que tenim en el Rally, doncs, activitats de l'empresa, vale? Doncs en aquest cas, serveis d'art gràfiques. Vale? En aquest cas no hi ha cap document, però no hi ha document acreditatiu de què això. Vale? Aquí, mitjans propis, doncs, tenim informació, relació de màquines i equips, vale? Això també és una declaració de l'empresa, vale? No hi ha documentació acreditativa, simplement és una relació que fa l'empresa de la maquinària que té. Vale? Amb doncs, això de l'any de fabricació, quantes unitats té, el preu d'adquisició i l'actual que consideren ells, vale? de la seva maquinària. Vale? Tot això és, no hi ha cap documentació acreditativa, a diferència de l'experiència tècnica o dels comptes o assegurança, vale? Aquí s'entén que el que informa l'empresa en el Reli és una declaració responsable, amb la qual s'acredita mitjançant la seva pròpia declaració. Vale? Tenim la declaració de l'empresari sobre personal tècnic titulat, vale? Doncs, també tenen una sèrie de les persones que tenen amb la seva titulació, vale? I el grup de cotització i l'experiència de l'empresa. El mateix per un personal no titulat, vale? També el mateix. Vale? Quin personal? Aquí no és individualitzat, sinó que és genèric. Doncs quantes persones tenen de cada categoria. Vale? En aquest cas, no és un per un indicant la persona, sinó que és genèric del personal que tenen en cada categoria. Tenim el certificat de valor mig de la plantilla. Vale? Aquí sí que hi ha un document acreditatiu. Vale? Aquest tenim la dada, vale? Del valor mig de treballadors en els darrers 3 anys. Vale? En aquest cas, doncs, et diu el nombre mig i la data en la qual es va treure el certificat. Vale? També aquí aporta la declaració responsable de tenir en plantilla un nombre inferior al 2% de treballadors discapacitats. Vale? I aquí sí que tenim document, vale? Perquè això sí que s'acredita mitjançant un document. Doncs en el cas del valor mig de treballadors sí que tenim, si anem a visualitzar el document, tenim accés al document acreditatiu corresponent. Vale? Aquí el valor mig d'empleats. El mateix, si veieu que obriu i trigo una miqueta, vale? Si tanqueu i torneu a obrir, vale? Va més. Ja tindreu aquí. Vale? Valor mig d'empleats. Tenim això, el document. Vale? El document expedit
amb el qual s'informa, doncs, això, vale? De les dades que hem vist abans. Vale? Empresa tal, vale? A data tal, doncs, s'acredita que els darrers 3 anys ha tingut un valor mitjà de treballadors de 49,16. D'acord? Vale. En el cas de logística i diferents oficines, doncs també tenim aquest apartat on ens indica, doncs, les diferents oficines i dintre de les oficines, doncs, quin són l'equipament d'oficina que té en cadascuna d'elles. Vale? També tot això no té cap document associat, és simplement, doncs, una declaració de l'empresa. Vale. I aquí tenim, en el cas de que tingui, doncs, certificacions acreditatives de processos de qualitat, en plan ISO i coses d'aquestes, doncs el mateix. Tenim aquí les dades de quins documents ha aportat, vale? Quines té, amb quines dates, vale? La data del document i quan caduca. I aquí sí que, de nou, és una dada que va acreditada amb un document corresponent. Vale? Con lo qual, si venim aquí a documents, vale, podem accedir, vale, que tampoc està linkat, vale, també, al igual que amb el tema dels certificats de bona execució, vale, de cara a futures millores, o ja en aquest cas segurament, en el cas de la nova versió del Rally, estaria bé que estigués linkat directament, doncs, vale, aquí, doncs, que directament, doncs, tu poguessis linkar, doncs, en el cas d'aquesta ISO 9001 2015, doncs que poguessis veure i linkar directament els documents que corresponen a aquesta ISO en concret, vale? I no tenir accés a tots els documents al llistat sencer. Vale? Però ara per ara també, doncs, és com el tema de certificats de bona execució. No, l'accés és a tota la documentació associada en aquest apartat, vale? Con lo qual, doncs seria obrint aquí, doncs, accediríem els diferents documents, llavors s'hauria d'obrir-los tots per trobar si vulguem veure algun en concret. Vale? En aquest cas, doncs, tenim aquí el document de la ISO, vale? De 2015, vale? Doncs, quan s'ha fet el certificat, fins quan és vàlid, etc. Vale. I aquí en observacions, doncs, si hi hagués alguna observació per part de nostra que volguéssim que constés per indicada en associar aquesta empresa, doncs aquí estaria la informació que voldríem. Vale? No és habitual que fiquem cap tipus d'observació, però en el cas de que ho féssim, doncs estaria aquí en aquest apartat d'observacions. Vale, i bàsicament això és el que podeu trobar en el Rally un cop entreu a consultar les dades d'una empresa, d'acord? Aquesta és tota bàsicament tota la informació que podeu trobar, tant dades com documents i el certificat que us podeu generar per acreditar aquesta informació. Vale? I bàsicament Això és a grans trets és el que us ofereix, diguem-ne, el Rally. Vale, tenim alguna pregunta més? Ara és el moment de... Si tenim preguntes o algun dubte que ens hagi quedat o algun apartat que vulgueu que us ensenyem o que repassem abans d'acabar la formació, el moment és ara. No? Us deixo uns segons de reflexió abans de... perquè decidiu si teniu alguna cosa que comentar.
Bueno, recordar-vos, vale, a tots, en tot cas, que si... Aquí... Vale, recordar-vos que, en qualsevol cas, si tenim algun dubte amb això que hem comentat o qualsevol altra cosa relacionada amb el Rally, vale, que us trobeu doncs, a l'hora de fer les cerques o el que sigui, us podeu posar en contacte amb nosaltres a través de la bústia del Rally, vale, registre.licitadors.eco@gencat.cat. Vale? I això, qualsevol cosa que vulgueu, que tingueu dubtes sobre la Rally, doncs l'adreceu en aquesta bústia i us contestarem. Vale? I també recordar-vos, abans de deixar-vos del tot, vale, les vies que teniu per demanar l'alta com a usuaris del Rally. D'acord? En el cas de que sigueu vosaltres o algun company vostre treballadors de Generalitat o el seu sector públic, doncs, via Evalisa, vale? Dirigida a la CAP de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Pública, vale? Adjuntant el formulari d'alta d'usuaris, vale? Que, com recordeu, vale? Si anem aquí a la web de contractació pública, en el registre, a la part del registre electrònic, teniu accés, vale, al notació electrònica, electrònics, Rally, vale, aquí hi ha gestió de persones usuàries, vale, des d'aquí podeu clicar aquí al formulari, vale, per descarregar-vos. Recordeu que el formulari és comú entre el Rally, plataforma i registre públic de contractes, vale? I que podeu demanar l'alta tant a una sola com a dues com a tres amb el mateix formulari. Vale? També val per més d'una persona. Vale? Podeu demanar altes a diverses persones amb el mateix formulari. Vale? Con lo qual, si sou gent o sector públic, aquest formulari emplenat i via Evalisa a la CAP de la Secretaria Tècnica per demanar l'alta d'usuaris. En el cas de que sigueu ens local o universitari, doncs en aquest cas la petició s'ha de fer via ECAT, vale? Portal ECAT. En el catàleg de tràmits, vale? Teniu un apartat de sol·licitud d'autoritzacions d'accés al Rally, on ja trobareu un formulari on us demana, doncs, bàsicament això, nom i cognoms, el NIF, correu electrònic, el vostre càrrec i el perfil que hauríeu de tenir en el Rally, i ja s'envia automàticament per tal de fer l'alta. D'acord? Pregunta, sí. El document, aquest PDF, aquest document PDF com a tal, no el tenim penjat en lloc. El que sí que tindreu és penjada a la web de l'escola el que sí que tindreu penjat a la web de l'escola és el vídeo de la jornada, d'acord? I el que tindreu també teniu, de fet, a la web, vale? Aquí a contractació pública, vale? Bàsicament, a l'apartat del Rally ja teniu tota l'explicació. O sigui, si entreu aquí on podeu donar més informació sobre el Rally, vale? Teniu resumit doncs, tots els punts més importants, d'acord? Doncs tant quina és la informació que trobareu al Rally, com els objectius, quan és obligatori, aspectes essencials, valideses, etcètera, vale? I a més teniu també tant el document d'ajuda en les preguntes freqüents com tota la informació que us pugui fer falta, vale? Però el PowerPoint aquest en concret no el tenim penjat, no. Una pregunta més?
Sí. La gravació la tindreu a la penjada. No sé quan triguen a penjar-les, però sé que les pengen i no triguen gaire. Amb la qual cosa, la tindreu penjada, tota la gravació aquesta la tindreu penjada a la web de l'escola. Sí. Molt bé. Doncs, si no hi ha més cosetes, moltes gràcies a tots per l'atenció. Espero que us hagi sigut d'utilitat. I recordeu, qualsevol dubte que tingueu sobre el Rail, qualsevol consulta, ens podeu escriure a la bústia i us contestarem a qualsevol cosa.